Enregistrem aquesta sessió perquè, com bé sabeu, en el moment que finalitza o en els dies posteriors us remeten l'enllaç tant a la... Queda a la vostra disposició, perdoneu, aquest enllaç a la sessió perquè la pugueu visualitzar en els propers dies, però també el que tindreu a disposició són els apunts que farem servir en el transcurs de la mateixa intervenció. Jo espero que siguin d'interès per tots vosaltres. Generalment, una de les qüestions que sempre hem mirat de respectar és fer servir els anglicismes o les paraules tècniques justes, però en aquest cas, com ens estem movent en un món, en el món del SEO i el món del SEM, que tenen un punt tècnic de certa sofisticació, de certa complexitat, el que ens passa és que farem referència a aquests termes tècnics perquè en algun punt, si volguéssiu ampliar la informació, i n'hi ha molta, poguéssiu fer-ho sense cap mena de problema i trobéssiu, tinguéssiu a vostra disposició les paraules clau. Ja veureu que aquesta expressió paraules clau la repetirem nombroses vegades durant tota la sessió del dia d'avui. Sense més preàmbuls, expliquem que això avui plantejarem les claus essencials per a la implantació d'aquestes estratègies de posicionament orgànic als buscadors. Quan parlem d'estratègies, també estem parlant al final de tècniques i d'accions que nosaltres podem desenvolupar a la nostra pàgina web. Com bé sabeu, jo em dic Ana Serrano, ja Ana Serrano Coll, ja ho veieu en el meu indicatiu. Soc llicenciada en Periodisme per la Universitat de Barcelona i he treballat en mitjans de comunicació, però el meu àmbit d'especialització és la comunicació i el màrqueting digital corporatiu. He treballat per empreses, grans empreses, nacional i internacional, i en el dia d'avui tota l'experiència que he pogut o que he tingut la sort d'anar acumulant a través d'aquestes experiències professionals, m'agrada transmetre-la a tot tipus de negocis a través d'aquestes sessions de formació o de, com en diuen els americans, evangelització, que al final és transmetre idees i valors i totes aquelles coses que li veiem de bo en el món del màrqueting digital pels negocis. Comencem ja. Avui tindrem, ja ho hem dit, dos grans blocs de continguts, d'una banda el SEO i de l'altra el SEM. Tot i que ho podríem haver barrejat ja des de bon començament, penso que és molt més senzill si primer parlem de SEO, recordeu, Search Engine Optimization, optimització per als motors de cerca, i després en parlarem del SEM, Search Engine Marketing o Marketing en els motors de cerca, que seria com parlar de publicitat en els motors de cerca. I per què existeixen aquestes dues variables? Doncs perquè si tirem cap enrere i recordem tot allò que en aquestes sessions prèvies hem anat comentant al voltant dels negocis, penso que heu de tenir present i heu de tenir com a bastant fresc que quan nosaltres posem en marxa un lloc web o una pàgina web, cercaríem quatre objectius generals. En primer lloc, generar visibilitat, que la nostra empresa, que el nostre negoci sigui visible en el món digital i tingui un espai en el món digital, després que pugui esdevenir un canal de relació amb la clientela. Aquesta funcionalitat, aquest objectiu, com puc fer jo perquè l'entengueu clarament? Doncs, per exemple, quan nosaltres posem en marxa una pàgina web on els usuaris, on els compradors es puguin consultar les seves factures, els seus rebuts, aquesta és la vertent més clara de quan una pàgina web esdevé un canal de relació amb la clientela. Fixem-nos en això, o sigui, tot aquell espai en el qual la persona usuària, la persona que forma part de la clientela, pot descarregar-se informació, pot fer arribar consultes als negocis. És quan una web, és aquest espai en el qual trobem una web, la funcionalitat principal
de la qual és esdevenir un canal de relació amb la clientela. Després, esdevenir un canal propi de comunicació. Quan una empresa posa en marxa una pàgina web orientada a comunicar, a informar, ja sigui de qüestions tècniques, ja sigui de les ofertes i de les promocions que pugui tenir. O sigui, estem parlant d'un canal d'informació actualitzada, fins i tot, per exemple, també d'un blog. I en darrer terme, una altra de les funcionalitats que pot tenir una pàgina web és ser un canal de vendes. Estem parlant de negocis que tenen el seu propi e-commerce. Com recordeu, quan vam tornar de les vacances, la primera sessió va ser sobre aquesta qüestió, sobre quan una empresa o com una empresa pot posar en marxa i pot dinamitzar un espai e-commerce, una pàgina web, una botiga online. Entre les claus de la visibilitat, quan una empresa, al final una empresa, la web d'una empresa sempre cerca generar visibilitat, no? I entre aquestes claus hi hauria això de la generació d'un posicionament digital. Quedem-nos amb aquesta expressió perquè serà una de les claus de la presentació d'avui, el posicionament digital. No es tracta només d'estar present en el món digital, sinó que també es tracta d'assolir un posicionament. Per què? Perquè és una qüestió que tècnicament nosaltres diríem és que hi ha massa soroll informatiu. Què passa en el món digital? Hi ha milions i milions i milions i milions de pàgines web. Aleshores, com nosaltres, quan estem fent la recerca d'informació, no anem moltes vegades, imaginem-nos que ja sabem que volem una definició, doncs aleshores anirem al diccionari de la llengua catalana, una definició d'una paraula. Imaginem-nos que volem un article enciclopèdic, doncs ens n'anirem a la Enciclopèdia General del Món Digital, a la Wikipèdia. Però en general, quan estem buscant una informació, el que fem és recorrem a unes metapàgines web, que són els buscadors. Fa molts, molts, molts anys, potser algunes de les persones que estan aquí ho recordaran, existien una mena d'indexadors que funcionaven per carpetes. Potser us sonen noms com Terra.es, el Yahoo.es inicial, que el que feien era organitzar la informació en una sèrie de carpetes per temes generals, carpetes com nosaltres tindríem en el nostre propi ordinador, que categoritzem la informació per temes o per projectes, i a dins d'aquí hi havia llistats de pàgines, i aquests llistats es feien doncs, per ordre alfabètic, per la descripció que les persones carregaven per descriure el seu propi lloc web, però que al final això, amb un volum tan i tan i tan i tan gran de pàgines web, de blogs, de plataformes que existeix avui en dia, havien de sortir unes iniciatives que eren els motors de cerca que ens ajudessin a buscar contingut. I hi hauria diferents nivells de cerca, d'això en parlarem molt, no? En la jornada d'avui, on ha d'estar col·locada la informació que és més important, doncs hi havia motors que aprofundien més en la cerca i motors que aprofundien menys en la cerca. I segurament el primer motor de cerca de referència implantat globalment va ser un que potser algunes persones coneixeran, que era AltaVista. Avui pràcticament tothom ha oblidat aquest nom perquè el nostre buscador de referència és Google. I quines particularitats té aquest món del posicionament? Doncs que quan nosaltres accedim a Google perquè ens ajudi a trobar una informació, introduïm una sèrie de paraules clau. Apunto aquí, paraules clau. I aquestes paraules clau en anglès serien keywords. Doncs aquestes paraules clau són les que Google processa mitjançant el seu algoritme i cerca les pàgines que pensa el seu algoritme que millor
serviran per satisfer la nostra necessitat d'informació, la nostra demanda d'informació. També quedem-nos amb aquesta expressió de la demanda d'informació, perquè tot i que per al SEO no és massa important, per al SEM, la part de la publicitat, sí que és molt important. Estem demandant informació a través d'unes keywords, d'unes paraules clau. I què ens passa normalment a nosaltres? Doncs que generalment triarem entre les posicions 1, 2, 3 dels resultats de cerca. Ens és indistint moltes vegades que hi hagi mils de pàgines de resultats perquè pràcticament el 95% de les nostres demandes d'informació a través de paraules clau troben la resposta en les posicions 1, 2 o 3. Aquesta és la clau de l'èxit de Google. Fixeu-vos-hi. Com nosaltres hem tingut una molt bona experiència d'usuari, perquè aquestes pàgines 1, 2, 3 han satisfet la nostra demanda d'informació feta a través de les paraules clau, l'hem continuat fent servir una vegada i una altra i l'algoritme ha anat evolucionant de formes, aniran sortint algunes característiques en el transcurs d'aquesta sessió, però ha anat evolucionant per sempre, orientar-se a les nostres necessitats. Respecte a principis dels anys 2000, quan Google es torna preeminent fins a dia d'avui, el seu algoritme, tot i que aparentment la pàgina segueix sent un fons blanc amb les paraules Google, la casella de cerca i el cercar o avui tindré sort al costat, el que hi ha darrere s'ha modificat milers de vegades. Hi ha hagut èpoques en què hi havia modificacions diàries sobre aquest algoritme i aquestes modificacions s'han anat fent, hi ha hagut diferents canvis substancials, s'han anat fent per diferents motius que aniran sortint en el transcurs de la sessió d'avui, tot i que farem una repassada molt ràpida, no? Serà una repassada molt ràpida, però anirà sortint en diferents moments del dia d'avui. Continuem amb la presentació. Ja hem dit que quan les webs en general sempre busquen aquest punt de visibilitat i que això s'assoleix a través del posicionament digital, i a través d'aquest posicionament digital el primer punt de partida és exposar la missió, objectius i valors de l'organització. No, això no té per què aparèixer textualment de missió, objectius i valors, sinó que en la majoria dels casos són les grans empreses que solen tenir aquest tipus de seccions, amb petita i mitjana empresa orientada molt a exposar quin és el seu àmbit de negoci, generalment exposa el seu àmbit de treball. Hi hauria tres eixos i aquí entrem en la part de SEO. Nosaltres podem estar treballant la visibilitat basada en la marca i això ens portarà, i entrem en la part aquesta de disseny de continguts, i això ens portarà a desenvolupar continguts, textos i elements visuals vinculats a aquesta imatge de marca. Quina és la nostra marca? Després tindrem una altra línia de treball que serà la visibilitat orientada al producte, o sigui, orientada als nostres productes, i en darrer terme la visibilitat orientada al sector. Poso un exemple perquè això ens quedi clar. La Susana López m'apunta que no es veu la presentació. És així? En principi, a mi m'apareix com que tot està correcte. M'apunten diferents usuaris que sí que la veuen sense problema. Mil gràcies i disculpeu per la interrupció. Doncs estaríem parlant això de la visibilitat de marca, que seria, per exemple, quan algú està buscant el nom de l'empresa. Imagineu-vos, jo tinc un establiment turístic i el meu establiment turístic es diu Hotel Anna. No? Quan algú busqui Hotel Anna,
En aquest cas, jo hauria d'aparèixer en aquestes posicions, prioritàriament la primera, no?, en els resultats dels buscadors. És difícil que les empreses no tinguin aquesta visibilitat de marca natural. La visibilitat de marca, quan algú introdueix el nom clau de la seva, el nom de l'empresa que està buscant, a no ser que hi hagi diferents empreses amb el mateix nom, no hi hauria d'haver pas cap problema. Aleshores, partim de la idea que les empreses ja disposen d'aquesta visibilitat de marca. Si això no passa, s'hauran de dur a terme iniciatives per poder millorar la visibilitat de marca. Ja entrarem al voltant d'aquestes iniciatives quan estiguem veient les tècniques pròpies del SEO. Quan estem parlant de la visibilitat de producte, jo, per exemple, sóc un hotel, no? Doncs ja ho hem explicat amb aquest exemple, eh? Estaríem buscant, per exemple, habitacions al meu emplaçament geogràfic, al lloc on jo em trobo, no? Això vol ser una icona, aquestes de la geolocalització, eh? I en darrer terme buscaríem la visibilitat del sector. I en aquest cas, o sigui, tindríem aquí, quan jo tinc la visibilitat de producte, jo apareixeria en el primer lloc, si tingués aquesta visibilitat, quan algú busca habitacions en el meu entorn, o hotel en el meu entorn, fins i tot, jo tindria aquesta visibilitat de producte. Quan parlem de visibilitat de sector, estaríem parlant, en aquest cas, de buscar, o sigui, quan estem parlant de sector, estaríem buscant allotjament. Evidentment, com us podeu imaginar, quan més obrim la visió, quan més ens allunyem de la nostra marca, ja no estem buscant producte, sinó que estem buscant un posicionament amb el sector en el qual poden competir, per exemple, imagineu-vos al voltant d'un hotel, eh? Podrien competir tots els tipus d'allotjament existents en el meu entorn geogràfic. Quan més ens allunyem del nostre focus, més difícil és aconseguir aquest posicionament de la posició número 1, la que estàvem buscant, eh? Aleshores, per tant, recordeu, visibilitat de marca la tenim de forma natural en principi, la visibilitat de producte és una de les importants en les quals nosaltres, si tenim un negoci de proximitat o un petit negoci, podem estar competint, sobretot amb la clau de geolocalització i, en darrer terme, la visibilitat del sector, que és un pèl més difícil, però perquè evidentment hi ha molta més competència, però que en l'àmbit geogràfic és important que tinguem en compte que sí, que és assolible, que ho podem aconseguir. Per què parlo de l'àmbit geogràfic? Doncs parlo d'aquesta qüestió perquè des de que farà aproximadament uns 9 anys, 9, 10, 10 anys, Google va començar a experimentar amb totes les variables de cerca mitjançant paraules claus geolocalitzades. Oi que alguna vegada us heu trobat que quan introdueu un mot de cerca que Google interpreta que pot ser una cerca geolocalitzada, us fa el suggeriment de completar la cerca amb la partícula a prop? Doncs aquestes serien les variables geolocalitzades, les variables geogràfiques. Per tant, amb negoci de proximitat és important geolocalitzar el negoci, que és la sessió que vàrem veure la setmana passada, però també quan tenim una pàgina web i nosaltres estem treballant en proximitat, incorporar com a paraula clau, com a keyword, les paraules vinculades a la població o les poblacions o l'àrea geogràfica en la qual estem treballant. Per tant, amb negoci de proximitat, incorporem com a paraula clau per als nostres negocis les variables vinculades a geolocalització. Per tant, estarem parlant de que hi ha tres eixos de treball: el SEO de marca, el SEO de producte i el SEO de sector, que ja hem estat comentant a la presentació
anterior. Quan estem parlant del CEO de marca, el que farem, les estratègies giraran al voltant del desenvolupament de continguts de text i visuals vinculats a aquesta imatge de marca, vinculats, o sigui, quin paquet de paraules claus tindrem aquí, tindrem el nom de l'empresa, tindrem els àmbits de desenvolupament, o sigui, els àmbits de treball, o els camps en els quals estem treballant. I, evidentment, també, que ho estàvem comentant fa un segon, la variable aquesta de la geolocalització amb la inclusió de les poblacions o l'àrea geogràfica en la qual ens trobem escrites, han d'aparèixer escrites, és important. Per exemple, tornem a l'exemple anterior. Si jo tinc l'hotel Anna i tinc l'hotel ubicat a Canet de Mar, jo hauré d'incloure com a paraula clau l'expressió Canet de Mar. I si en la meva estratègia també hi ha la variable créixer, o sigui, ser una referència geogràfica amb un radi de 10 quilòmetres, hauré d'incloure també la variable Arenys, la variable Sant Pol, o sigui, tindria també aquestes paraules clau que podria incloure en el meu negoci. D'acord? Quan estem parlant del SEO vinculat a producte, hauríem de, a part de tot el que hem comentat en la pàgina anterior, a part de tot el contingut de les... A partir d'ara, si us sembla, per simplificar-ho, quan estem parlant de keywords, posarem així, no? És una abreviatura àmpliament usada en el món del màrqueting digital. O sigui, a part de tenir les keywords de geolocalització, a part de tenir ja guanyat de sobres la keyword de la marca, també haurem de treballar les maneres en les quals la clientela pot estar cercant el nostre producte. Podria estar buscant aquí com a habitacions, podria estar buscant aquí la informació com a hotel, podria estar buscant aquí, buscant la informació com a llits. Ja filem molt primer aquí, o sigui, les claus serien habitacions, hotel, amb aquest exemple de l'hotel Anna de Canet de Mar. Per tant, quan estem treballant el producte hem d'incloure aquestes paraules com a keywords, paraules clau de referència, i encara en podíem buscar de secundàries. Per què? O sigui, aquestes serien les paraules clau de referència i primàries quan estem treballant el SEO de producte, però també podríem estar incloent aquí la part de les paraules clau secundàries. La Gemma Doló pregunta com podem saber quines són les paraules clau del nostre producte. Ara hi anem. Em permet, Gemma? Respondré en directe perquè és el que anava a preguntar ara mateix. Anava a explicar, perdoneu, ara mateix. I tenim unes paraules clau secundàries que podrien ser paraules clau que anem refinant. I posem, per exemple, aquí, amb platja, podria ser amb platja, primera línia, no? Podria ser també aparcament, aire condicionat. Com busquem aquestes paraules clau? I ara sí que et vaig a respondre, Gemma. Hi ha eines que ens poden estar funcionant. Hi ha eines, hauríem de fer una barreja. I de la barreja no tindrem mai... Avui en dia no tindrem mai, fixeu-vos en el que us dic, la certesa absoluta de quines són les paraules clau que estan portant més clientela. Per què? I ara aquí ja anem a fer un
punt de retrospectiva d'això que us estava dient de la història del buscador de Google. Al principi, Google era absolutament transparent i ens deia, escolteu, mireu, nosaltres tenim en compte aquest element, aquest element, aquest element, aquest element. I aquest element, o sigui, hi havia un llistat molt clar de quines eren les especificacions que havia de tenir una pàgina web per ser ben valorada. Fixeu-vos, ens explicava clarament, fixeu-vos, el títol hauria, la paraula clau hauria d'anar col·locada en el títol, hauria d'anar col·locada en la descripció, hauria de tenir dins la pàgina web aquesta densitat, o sigui que el 100% de paraules hauria d'estar repetida, sobre 100 paraules hauria d'estar repetida 3 vegades per ser una paraula clau de primer nivell. Després, l'hauríeu d'incloure en una part de la codificació de la pàgina que es diu meta, o sigui, la part de codificació interna de la pàgina, quan veiem allò de l'HTML programat, i l'hauríeu d'introduir d'aquesta manera. Què va passar? Que la gent que ens dedicàvem en aquest sector del màrqueting vam començar a sobremanipular els resultats de la cerca. I aleshores, quan vam començar a manipular aquests resultats, el que va succeir és que Google va dir, doncs no, escolteu, fins aquí hem arribat, això no pot ser. I va començar a modificar aquest algoritme perquè valorés també altres qüestions i s'amplifiqués. Va haver-hi un segon punt d'inflexió en el qual Google es va adonar que hi havia pàgines que no estaven actualitzades i que hi havia informació que començava a deixar d'estar actualitzada, però que tenia un extraordinari posicionament, doncs, per una llarguíssima trajectòria. I què passava aquí? Doncs que sí que tenia un excel·lent posicionament, apareixia en les primeres posicions, però la informació no es corresponia amb la realitat actual. Per exemple, això en l'àmbit del turisme, en l'àmbit, per exemple, de les... No sé, imagineu-vos que ara que aviat farà 3 anys del confinament, doncs hi ha pàgines que hi ha una informació molt bona al voltant de les normes que s'han de complir durant el confinament, al voltant dels focus d'afectació del Covid, però que no està actualitzada aquesta informació, no? Fixeu-vos la importància que té tenir informació actualitzada en el món digital. Doncs el que va succeir aquí és que Google va començar a tenir en compte que disposéssim de pàgines actualitzades, o sigui, i moltes pàgines a partir d'aquest punt van començar a incorporar un canal d'actualitat, sigui a través d'un blog, sigui a través de notícies del sector, sigui a través de qualsevol d'aquestes eines que la gent que ens dediquem a la part del màrqueting digital podem fer ús. Va haver-hi una altra onada en la qual Google va començar a acumular molta informació molt fina sobre els nostres interessos particulars i com la majoria de nosaltres tenim comptes a Google i fem cerques molt particularitzades, van començar a introduir resultats personals tenint en compte el teu historial, perquè nosaltres com a usuaris fem una cosa molt curiosa, és que per molt que existeixin webs que visitem cada dia, per inèrcia, i això sobretot vinculat a la irrupció d'un navegador que es diu Chrome, el que fem és introduir a dalt de tot aquesta informació, no? De vull anar a tal pàgina i escrius l'empresa, no? Escrius la marca en comptes d'escriure www.lamarca. Gemma, tot això estic anant a respondre a la teva pregunta, Doncs aleshores, com ens passava això i com ja en principi teníem el SEO guanyat de marca, doncs resulta que Google el que feia era introduir directament la pàgina que més freqüentment visitem. I en darrer terme va haver-hi una última revolució, que són aquests dispositius, els telèfons mòbils, que necessiten carregar pàgines molt lleugeres, pàgines que vagin molt, molt ràpid. I aleshores això va fer que haguéssim de tenir un tipus diferent de pàgina web
que és una pàgina web que nosaltres tècnicament en diem responsiu, responsiu, responsable. I la darrera de les onades va estar vinculada a una cosa en la que jo hi crec molt, que és el dret a mantenir la privacitat i l'anonimat en les cerques. I això, la gent que ens dediquem al màrqueting, doncs és un problema, perquè abans existia informació molt valuosa al voltant de com Google, com arribaven les visites a la nostra pàgina web i el com arribaven aquestes visites es veia a través del Google Analytics. I ara buscarem un parell de recursos que estic carregant-los ja en l'entorn digital i buscarem les dues eines principals que de forma gratuïta podríem estar fent servir. Si em permeteu, canvio i passo a mostrar-vos la meva pàgina. Entenc que esteu veient una eina que es diu Google Trends. En algun moment l'hem presentat, en algun moment l'hem explicat. I el Google Trends el que ens permet és veure les tendències de cerca al voltant de paraules clau. D'acord? Aquesta eina és molt útil per fer una primera aproximació a què està succeint en el nostre sector concret. D'acord? I en el nostre sector concret, o sigui, anirem de més obert a més tancat. Intentarem al final acabar concretant què és el que succeeix en la nostra pàgina web en concret. Doncs anem a fer una cerca, no? Buscarem, per exemple, hotel, com us estava dient. Fixeu-vos aquí, i ja ens comença a donar pistes. Buscarem hotel, anem a primer a fer aquesta aproximació, anem a buscar allotjament, el que estava dient, hotel, allotjament, habitació, molt bé. Buscarem també en castellà, perquè al final moltes persones tenen un punt de diglòssia. Fixeu-vos que em proposava també que busqués l'expressió quarto. Ara hi anirem. Fixeu-vos, o sigui, què ens està donant aquí? Ens està donant uns resultats. Heu vist que la pàgina principal ens parlava de dades dels Estats Units. Nosaltres, des de fa ja uns quants anys, podem concretar geogràficament què és el que s'està buscant, val? No només a tot el territori de l'Estat, sinó fins i tot a Catalunya. Aquí està. Buscarem aquí la informació de Catalunya dels darrers 12 mesos. No, posarem els darrers 5 anys, així serà més divertit de veure. I amb totes les categories, aquí t'està dient qüestions d'aficions, podria buscar en l'àmbit del turisme, a veure, salut, viatges, aquí, perdoneu, t'ha de buscar aquí en l'àmbit dels viatges. Quines són les cerques més freqüents? I estan buscant la cerca de web o cerca d'imatges de Google o el canal de notícies o el Google Shopping o el YouTube. Posarem a la cerca de web, us sembla? Aleshores, fixeu-vos aquí què ens està dient. Si jo tingués un hotel, la meva paraula clau seria, evidentment, hotel, però el que faré serà eliminar-la per veure quines d'aquestes paraules clau després ens funcionen millor. I tindria, per exemple, allotjament i hi ha un claríssim salt entre allotjament i alojamiento, habitació i habitació, vinculat sempre a l'àmbit dels viatges. I veieu com es dibuixa aquesta corba, que evidentment es correspon de forma molt, molt clara en els moments de màxima activitat turística. O sigui, la darrera setmana de juliol va ser l'any 2018, el 2019 la primera setmana d'agost. Veieu l'any 2020 quin descens marcat que hi va haver.
Però l'any ja 2021 va ser un any... Fixeu-vos que és una miqueta com un termòmetre, no?, de com està un sector. I les paraules de referència ja ho hem vist. L'alojamiento seria la paraula clau més important després d'hotel. I aquí ens segueix donant pistes perquè després, a continuació, el que fa és una descripció sobre el desglossament per ciutats i per idees vinculades. Fixeu-vos, aquí hi ha un desglossament comparatiu, general, els llocs on més es busca aquesta paraula, però m'interessa especialment buscar que, per exemple, quan algú fa la cerca d'allotjament, recordeu, amb Google i a Catalunya, les cerques relacionades, les zones on més es busca és Olot i Vilafranca del Penedès, i després podem aquí marcar, fixeu-vos, les que estan en augment, hi ha hagut un augment molt significat en els últims temps d'aquestes diferents expressions, val? O sigui, què t'està dient aquí? Quan una persona ha introduït la variable allotjament, altres cerques que també ha pogut estar fent són aquestes. I aquí t'està donant l'opció que tu triïs entre les que estan en augment i les que són les principals històricament. Fixeu-vos, que allotjament és una cerca de sector claríssima, perquè ja us he dit, estàvem treballant al voltant del cas hipotètic que jo tenia un hotel. Però com estic fent la cerca de sector, a Catalunya els usos ens indiquen que quan en l'àmbit turístic busco allotjament, generalment estic buscant un allotjament rural. Primera pregunta que jo m'hauré de fer, si sóc la gestora d'aquest hotel, vull competir jo amb els allotjaments rurals que hi ha en proximitat? Recordeu-me que, a part de l'expressió allotjament, aquí hi hauria d'incloure la paraula clau, la keyword, vinculada a geolocalització, no? Doncs puc o vull jo competir per al meu tipus de negoci amb allotjaments rurals? S'han de fer aquesta paraula. Estic jo en aquest sector? Em convé a mi fer esforços per manllevar-li visites a un allotjament rural? Per què? Perquè l'usuari, quan posa allotjament, generalment, pel que estic veient aquí, o sigui, en primera i en segona posició, la variable rural. Per tant, si el meu negoci podria tenir un component d'experiència rural, recordeu les particularitats sectorials del negoci de l'allotjament rural, doncs en aquest cas potser sí que em podria convenir estar present amb aquesta keyword. Si no, potser anem d'anar a buscar altres, anem a mirar d'altres. Per exemple, habitació, quan hi ha un volum molt petit de cerques, ja no t'està donant, ja no et dona resultats, ni que miris aquí altres variables, no te les donarà. Però, per exemple, quan estic buscant alojamiento, val? El que t'està donant aquí, espera't, principals, t'estarà buscant de nou alojamiento, ens passa una cosa bastant semblant, alojamiento rural, però estaria buscant també alojamiento Barcelona, no? Per tant, allotjament, pel que estic veient aquí, Barcelona, Madrid, Andorra, s'orienta molt a grans focus turístics. Fixeu-vos en el com... Hi ha una expressió de Google que a mi m'agrada molt. És una expressió molt antiga, que la fan servir des de fa molts anys, que diu: ens hem d'orientar a l'experiència de l'usuari. Ens devem a l'experiència de l'usuari. Per tant, el meu usuari, o sigui, aquella persona que em pot estar buscant a mi, té aquests hàbits de comportament i jo m'haig d'adaptar als hàbits de comportament d'aquesta persona, no? D'aquest usuari en el qual vull portar en el meu negoci. Us explico un cas. Fixeu-vos com d'important és triar bé les paraules clau. Això passa a vegades amb productes tècnics. Us poso dos exemples. Imaginem-nos que nosaltres ens dediquem a fer samarretes per fer esport.
Sí, oi que tots m'heu entès de la primera quan parlo de samarretes per fer esport, aquestes samarretes que tenen com un textil particular que fa que a l'estiu no passis tanta calor perquè és com si expulsés la suor o que a l'hivern et donguin l'escalfor necessària sense mullar-te, doncs això seria textil tècnic. I ja, tècnic, o sigui, si parléssim en propietat, nosaltres hauríem d'explicar que el nostre negoci, si tenim una botiga d'aquest sector, és l'elaboració de tèxtil tècnic per fer activitat. Podríem dir, si jo faig samarretes per anar a córrer a la muntanya, faig tèxtil tècnic per activitat outdoor, no? Per activitat a l'exterior, o tèxtil tècnic per anar a córrer a la muntanya. Imagineu-nos que nosaltres ho anem perfeccionant i el nostre sector concretament és un tèxtil tècnic amb termorregulació. I nosaltres comencem a treballar aquestes keywords, tèxtil tècnic amb termorregulació. Qui fa aquestes cerques? Gent del sector. L'usuari busca samarretes per anar a córrer. Samarretes, com a molt, samarretes tècniques per anar a córrer. O jerseis tècnics per anar a córrer. I no aquesta altra expressió. Imagineu-vos, per altra banda, imagineu-vos que nosaltres tenim un producte industrial o semiindustrial i nosaltres tenim el que tots nosaltres anomenem carretilles, no? O els transportadors de palets. Tota aquesta gamma de vehicles, quan anem a buscar el sector, són vehicles de manutenció o vehicles logístics. Una persona que està buscant llogar o comprar un d'aquests vehicles perquè té un petit negoci, la cerca de vehicle de manutenció no la farà pas. Per tant, ens hem d'orientar sempre, sempre, sempre aquelles paraules que fan servir els usuaris. I aquesta eina és el que ens està aportant, les paraules que fan servir els usuaris. Per cert, fixeu-vos aquí que la corba, què és el que dibuixa? Dibuixa una estructura amb percentil. Aquests números que hi ha aquí, veieu aquí un 100? No són dades absolutes, són dades relatives. I t'està dient, respecte a aquesta setmana, espereu a veure si puc marcar-la, la darrera setmana de juliol de l'any 2021, que va ser la setmana en la qual més cerques hi ha hagut en els darrers 5 anys amb la paraula alojamiento, tota la resta es dibuixa així. Per aquest motiu, moltes vegades, en lloc de circumscriure'm a buscar allotjament, habitació, alojamiento o habitación, perdoneu, en lloc de buscar una única paraula, m'intento comparar tantes com puc. Perquè això et permet posar-ho en context. Fixeu-vos, quan he posat hotel, se'm desdibuixava tot. Perquè, indiscutiblement, la paraula de referència en el meu sector, la keyword número 1, és hotel. D'acord? Per això, quan l'he treta, he pogut començar a analitzar quines són les altres paraules. D'acord? Va, continuem. Aleshores, tindríem aquí les cerques relacionades. Aquí no te n'apareixen perquè hi ha un volum molt petitonet de cerques. I en darrer terme, estàvem buscant aquí el tema de l'habitació. Fixeu-vos aquí, pot haver-hi desviacions, i ens va bé, perquè possiblement això de l'habitació 309 pot ser el títol d'una pel·lícula, per molt que hi hagi, que ho hagi acotat a l'àmbit dels viatges, pot haver-hi aquest tipus de desviacions. Fixeu-vos aquí que el que està buscant és una habitació en lloguer. Per tant, possiblement l'expressió habitación estaria més vinculat al lloguer d'habitacions, lloguer de mitja, llarga durada. Fixeu-vos aquí hi ha 7 cerques, però segurament a la primera, aquí que hi havia moltes més variables, el tema de l'alojamiento, anem a posar aquí les principals, hi havia 13 cerques, podíem veure expressions secundàries. Aquí tindríem, fixeu-vos la importància de les geolocalitzacions. Aquí hi hauria una partícula ja de qualitat que estaria vinculat, per exemple, a la variable d'allotjament de baix cost, l'allotjament barat.
Val? En tindríem algun altre, no? Algunes vegades et donen bastantes més apreciacions, us estan donant pistes de quins són els destins turístics de molts catalans, eh? Aquí, Astúries, Cantàbria, Londres, Madrid i Andorra. És una miqueta d'estudi sociològic. Per tant, tindríem aquesta primera eina, el Google Trends. Un altre àmbit en el qual el Google, en Fernando comenta que el Google no és per minories. No, no és que no sigui per minories, Fernando. Aquestes dades no són per minories. El Google Trends ens parla de tendències. O sigui, imagineu-vos tots els milers, milions de cerques que es poden estar fent a Google intentats dibuixar en un gràfic. Quan posem cerques molt, molt àmplies, ens dona molta qualitat, però quan posem cerques, i tu fas bé servir molt bé l'expressió minoritàries, ens dona molta menys qualitat. Aleshores, on podem tenir informació més fina? Mireu, hi ha una eina que també és gratuïta, que suposo que esteu veient aquí la meva pantalla de nou. A veure, això és una... És una CERC, és una eina que es diu Google Analytics. El Google Analytics és una mena de programa que t'ofereix Google perquè tu carreguis a la teva pàgina quan estàs treballant-hi. O sigui, tu carregues aquesta pàgina. O sigui, tu carregues un codi a la teva pàgina i el que fa Google és a través de les cookies, us sona això, oi, que sí, de les cookies, perquè us demanen permís de les legítimes, les d'interès legítim, les de tercers, doncs aquesta seria una cookie d'interès legítim clàssica, quan està ben programada. Aleshores, el que analitza Google és el que succeeix aquí. Ja us dic que aquesta pàgina no és una pàgina real, perquè, mireu, us he guardat aquí la pestanya. Si una cerca sigui cuenta de demostració d'Analytics, us dona diferents pàgines perquè us pugueu familiaritzar amb com funciona el Google Analytics. I aleshores aquí tenim diferents tipus de propietats i aquesta és una propietat demostrativa, d'acord? És una propietat de demostració. Aquí el que us està donant són les principals variables. Això donaria per una altra sessió. És una eina molt emprada que sempre intenta facilitar molt les diferents escales de lectura i el que us està dient aquí és que, per exemple, en aquesta propietat que us dic que és simulada, estan simulant que ara hi ha 49 usuaris connectats cada minut, us està donant la informació sobre els països i el que intentarem buscar aquí, a veure, aquí, és informació al voltant de els mecanismes. Google interpreta que les paraules clau són mecanismes d'adquisició, et donarà informació general sobre quines són les fonts d'adquisició i com tot allò que fa referència al món del SEO s'entén que és gratuït, però si voleu després podem entrar en aquest debat de si és gratuït o no. Ells ho interpreten tècnicament com a orgànic i aleshores aquí tindríem la informació vinculada a l'adquisició, o sigui, per on entra la informació pormenoritzada aquí sobre el tràfic orgànic. A veure... I com això és una compta simulada, no et dirà les paraules clau, però si féssim clic aquí et diria quines serien les paraules clau de referència a les quals provenen aquestes visites. Recordeu que és una pàgina simulada i dins de l'àmbit orgànic us indicarien quines són les paraules clau que venen. Què passa aquí? Us en recordeu que al principi us he explicat que
de les últimes, no la última, sinó de les últimes actualitzacions que hi ha al voltant del món Google és el compliment legal de la privacitat dels usuaris. Doncs resulta que al principi de Google, que els usuaris no estaven tan protegits, tenies detalladíssimament la informació de quines eren les fonts de tràfic que venien a la teva pàgina web. I quines eren les paraules clau que l'usuari introduïa quan s'anava a Google. A dia d'avui són molt pocs els usuaris que estan d'acord en compartir aquesta informació. I, per tant, tindrem només una petitíssima mostra. Però, com succeeix a les enquestes, aquesta mostra pot ser molt representativa de quina és la realitat. I, generalment, nosaltres el que ens trobarem, passo a la presentació, és un gràfic que dibuixa la següent forma. Val? D'una banda, tindríem aquí les paraules, la paraula clau número 1, la paraula clau número 2, la número 3, la número 4, la número 5, la número 6, fins a la número 100, la número 1000... I aleshores, què ens succeeix? Que generalment la número 1 sempre és la nostra marca, sempre, per al funcionament que té el Google Chrome. Però la número 2, 3 solen ser variacions de la marca. Imagineu-vos marcar la marca amb alguna majúscula, minúscula, amb accent, sense accent, amb alguna falta d'ortografia, amb el sector davant. I a partir de la 4, 5, 6 tindríem les keywords, que serien les paraules clau aquestes de les quals estàvem parlant, i aleshores fa un dibuix més o menys així. Hi ha un fenomen que hi ha al final, paraules clau que ens han portat una, dues o tres visites. Aquí tindríem el número de visites, o sigui, un número alt, ens ha portat 100 visites i aquí ens ha portat doncs, una visita, no? O sigui, tindríem que la paraula clau de la nostra marca ens porta la major part de les visites, per això és important mantenir-la, evidentment, i tenir-la ben garantida. Després, les variacions de nom ens n'aporten un bon nombre i aleshores hi ha tot aquest contingent, hi ha aquest paquet que és sobre el qual nosaltres generalment hem de treballar. O sigui, aquest contingent de... No hi ha tant, en petits negocis la realitat és que tampoc n'hi ha tantes. Estaríem parlant d'un grup de 4 o 5 paraules clau sobre les quals hem de treballar i hem d'aprofundir. Imagineu-vos que nosaltres tenim una paraula clau sobre aquesta. Ens interessa molt guanyar-la perquè ens n'adonem que pot ser una paraula clau que ens porti moltes visites, però resulta que la tenim aquí. Assolir unes millores de posicionament per incorporar-la en aquest continent d'aquí és molt, molt complicat perquè ens ha de quedar clar que el SEO, tot allò que nosaltres fem dins la pàgina per assolir uns bons posicionaments, és una carrera de llarg recorregut, de llarguíssim recorregut, en la qual no tindrem mai resultats immediats. És llarga, llarguíssima distància. Espero que més o menys amb això us hagin quedat una mica clar les tècniques que podem fer. Després hi ha altres eines que on, per exemple, i aquestes no les mostro aquí perquè són de pagament, però sí que us les explico. Una de les eines que són més útils tant per SEO com per SEM, que ara de seguida anirem cap allà, és una eina que es diu SEMrush. Ho escric aquí, posarem aquí SEMrush, que és aquesta eina. Aquí veieu el logotip. És una eina de pagament. I després tenim una altra eina que està vinculada a quan nosaltres activem una eina que també és de pagament de Google, que són les eines de SEM, que és l'eina que es vincula a la configuració de campanyes del... Perdoneu, que estic
Estic mostrant ara sí una altra pantalla. És aquesta, el SEMrush que us deia. Aquesta és una de les referències que funciona molt bé. I després hi ha una altra eina que és el Google AdWords, l'eina, perdó, de Google Ads, de la publicitat de Google, on un... A l'hora de codificar campanyes de publicitat, el que fa aquesta eina és analitza el nostre lloc web i ens indica quines són les paraules clau que estarien més ben posicionades. No ens està indicant aquell continent de paraules clau per les quals l'usuari arriba a la nostra web, sinó aquelles paraules clau per les quals el nostre negoci té, bueno, té un bon posicionament. Després veurem per què és important això, d'acord? Però hauria d'estar, o sigui, les paraules clau per les quals el nostre negoci té un bon posicionament generalment estan ben relacionades amb aquelles paraules claus per les quals els usuaris entren en el nostre negoci. Aquí hi ha una juxtaposició, que és allò de què va ser primer, l'ou o la gallina? Doncs aquí passa exactament el mateix. També ens pot servir, hi ha una extensió, que això aquesta eina s'anomena planificador de paraules clau de Google Ads, que quan nosaltres introduïm com a referència d'anàlisi la web de la nostra competència, ens pot estar donant la informació de quines són les paraules clau que tenen un bon posicionament per la nostra competència. Hi ha una altra eina que funciona bastant bé que es diu SEO Quake. SEO Quake, que aquí la tindríem, us convido a afegir-la, i el que t'està mostrant aquí aquesta eina, fixeu-vos aquí, és gratuïta, per això us la mostro, eh? Us està indicant quines serien, us podeu fer clic aquí, eh? La part aquesta del SEO intern, extern, us estaria indicant, aquí està, a veure si ho trobo, no, aquí no apareix, quines són les paraules clau, a veure si ho trobem aquí veuríem quines són a la part interna les paraules clau i com està ben, si està ben optimitzada aquesta pàgina. La veiem de seguida, si us sembla. D'acord? Tornem a la presentació, perquè arrel d'aquesta pregunta que ens ha fet fa una estona la Gemma, hem introduït diferents eines que també és important que conegueu i que us poden ajudar a veure com podeu ser més estrategues en l'àmbit del SEO. Com ja hem parlat del que seria el reconeixement del sector a través d'aquest exemple, aquesta explicació de com funciona el Google Trends, ja ho tindríem aquí clobert. Fixem-nos aquí en aquesta pregunta. O sigui, quan estem parlant del reconeixement del sector, el que estem fent és preguntar-nos com busca el client resoldre una necessitat. Quines serien les principals eines que nosaltres podem fer servir quan estem treballant en l'àmbit del SEO? Hi ha dues tècniques. Una és, i quedeu-vos amb aquesta expressió perquè hi passarem per sobre i es pot aprofundir moltíssim en cadascuna d'elles. Cadascuna d'aquestes línies, densitat de paraules clau, proporció, text, codi i tot això, donarien per fer una sessió també de 2 o 4 hores fins i tot. Eh? Però quedem-nos en dos grups principals. Hi hauria el SEO on page, per tant, paraula tècnica, totes aquelles coses que nosaltres podem fer a dins d'una pàgina, o el SEO off-page, totes aquelles coses orientades al posicionament que nosaltres podem fer fora de la nostra pàgina. Aleshores, totes aquestes coses comprenen tècniques que analitzem per sobre en les següents pàgines. D'una banda, temes importants. La densitat de les paraules clau. O sigui, on i com estan ubicades aquestes paraules clau. La proporció entre el text i el codi.
L'etiquetatge, el com etiquetem i com estan marcades aquestes paraules clau. Més coses. Les característiques de com codifiquem internament nosaltres una pàgina, com funciona la navegació interna de la nostra web, elements de tipus tècnic com són la presència d'uns arxius que es anomenen arxiu robot TXT o arxiu sitemap .xls, la velocitat de càrrega o les característiques de la URL. Aquesta seria d'una banda, però per altra banda també podríem diferenciar-ho de dues maneres. Tindríem, quan estem parlant de SEO on page i per simplificar-ho, estaríem parlant de totes aquelles qüestions vinculades al contingut i totes aquelles qüestions vinculades a la tècnica. Anem per la part vinculada al contingut. En primer lloc, hem de tenir en compte quin és el títol i la descripció de cada pàgina del lloc web. Quan estem parlant d'una pàgina sencera, parlem d'aquestes variables. Títols i descripcions. Per què és important que tant el títol com la descripció siguin pertinents i allà hi aparegui la nostra paraula clau? És important això perquè el títol i la descripció és el que ens mostra a Google quan nosaltres estem fent una cerca. Posem-nos, per exemple, i vaig a passar aquí. Molt bé. Fixeu-vos, he fet aquí una cerca. Veieu, aquí és una miqueta diferent ara mateix el meu Google, perquè el que hi he posat és aquesta extensió de la qual us estava parlant i que us volia mostrar, que és el SEO Quake. És una extensió que és gratuïta, que és molt útil. N'hi ha centenars d'aquestes extensions, però a mi em funciona molt bé perquè ja em comença a donar pistes. I aleshores jo he buscat aquí GenCat Consorci Comerç, i fixeu-vos, aquí tindríem el títol de la pàgina, Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat. Per SEO, fixeu-vos, ja Google ens està donant moltes pistes, no? La segona qüestió que quan algú busca GenCat, Consorci, Comerç, estan buscant més són subvencions o subvencions del 2022 i, en quart lloc, el comerç. Val? Intueix que en el meu cas, aquestes poden ser les quatre pàgines que més m'interessen dins del web del consorci. Que rar que no surti formació, perquè la visito sovint. I per tant, me les mostra així. No sé si a vosaltres us surten igual. Podríeu mirar si us surten també per aquest ordre. Tingueu en compte doncs, que aquí hi ha tota la meva herència de cerques registrades. Aleshores, aquí ja ens comença a donar una sèrie de pistes, però si em permeteu, el que faré serà accedir-hi i us mostraré aquí ja la informació vinculada a... Veiem aquesta pàgina i el que farem és veure-la en cru. Aviam si podem. Mirarem el codi font de la pàgina. Això és una cosa a la qual, si fem SEO, ens hem d'acostumar una mica, perquè fixeu-vos que a les pàgines, mireu, com sé quin és el títol? Doncs el tinc aquí marcat. Hi ha una etiqueta que es diu títol i si miréssim ara de nou a Google, tornaré a Google, fixeu-vos que el títol de la pàgina és aquest que m'apareix aquí i anirem a la descripció perquè hi ha una altra categoria que es diu descripció. Descripció. Ara no m'apareix aquesta. Quan no hi ha descripció, que és possible que no n'hi hagi, de vegades, què és el fet que fa Google? Doncs Google el que generalment farà és anar a buscar la informació que apareix en primer terme i buscarà, intuirà alguna qüestió que pugui tenir aquí destacada. Fixeu-vos, de fet, que quan estàvem buscant aquí ja ens donava... a veure, torno a fer una cerca... Fixeu-vos, per exemple, aquí a la primera no ens apareixia, possiblement perquè hi ha
alguna cosa. Però fixeu-vos aquí que ens està donant aquesta informació. Miraré de desactivar aquesta eina del SEO perquè possiblement ens deu estar... a veure si la puc deshabilitar ara. Ara la veuríem normal, la pàgina, però fixeu-vos aquí que ens està donant, ens està indicant que diu, ostres, no existeix la descripció. Podríem, si ens poséssim el codi, tot això és HTML, és un llenguatge de programació, però aquí tenim tota la informació que ens permet veure com funciona una pàgina. Continuo aquí, torno a activar aquí el SEO Quake, me'n vaig cap aquí i ara mirarem un diagnòstic i ens dirà, fixeu-vos, quina és la cosa que hem de començar a veure. Hi ha títol? Sí, hi ha aquest títol. Fixeu-vos, ja ens està donant les pistes, no? El que estàvem buscant nosaltres ho tenim aquí com a bastant referenciat d'una forma més visual i més senzilla. Et diu, el títol ajuda a Google a saber que una pàgina és allò que estem buscant. I aquí, en aquest cas, sí que tenim títol. I es correspon amb aquella cerca que jo estava fent. Fixeu-vos, aquí et diu, ostres, no hi ha metadescripció, no existeix aquesta descripció de la qual estava parlant. Ja ho hem vist, perquè allà a la petita explicació d'aquella a l'interior de la pàgina ja no ens apareixia. Després ens pregunta, que hi ha un titular a la pàgina? I aleshores em diu, sí, hi ha aquest, fixeu-vos, hi ha un titular que és Consorci del Comerç, Artesania i Moda de Catalunya, i aquí ja ens està donant un titular important que és aquest, després hi ha altres titulars que són les notícies que hi ha, i aleshores què ens diu més? Fixeu-vos, altre tema que també està buscant són les imatges. Que les paraules clau apareguin a dins les imatges és una pràctica molt bona i funciona molt bé. Per què? Perquè les imatges interpreta Google que són un primer nivell de lectura i que, per tant, com són un primer nivell de lectura, aquesta informació ha d'estar prou ben relacionada. Aquí una altra qüestió, que és la proporció entre text i codi. Fixeu-vos aquí tota la quantitat de codi que hi ha aquí i tota la quantitat d'elements de codificació i de maquetació. I què és el que interpreta Google? El que interpreta és que si aquesta proporció és... O sigui, si hi ha molt de codi i poc text, interpretarà que seran pàgines amb poca informació per l'usuari, però que estaran iniciant molts processos i que partiran, anarien lentes a carregar-se. I aquí ens marcarà un punt d'alerta. Escolta'm, l'usuari vol que les pàgines carreguin ràpid. Fem pàgines més lleugeretes. Ens indica després altres qüestions que ja serien com a molt refinats. La part aquesta dels microformats, altres codis interns, si la pàgina es carrega, la compatibilitat que té amb dispositius mòbils. Després, fixeu-vos aquesta altra qüestió que us comentava, de l'existència de robots TXT i de sitemaps XML, que són dos programes que a nosaltres, o sigui, a nosaltres no, l'aranya de Google l'estan ajudant a fer la seva feina. No? I aquí fixeu-vos, si l'idioma està ben marcat, a quin tipus de documents està ben referenciat, si la codificació, si té Google Analytics, si té la icona aquesta identificadora. Doncs totes aquestes qüestions són qüestions que Google valora. Fixeu-vos aquí quan ens anem ja a analitzar les paraules clau. Quan fem clic a densitat, t'està indicant quines són les paraules clau més repetides. I aquí et diu, accedeix, segurament perquè hi ha molts botons que per accedir a informació principal no hi ha, a veure... Deu estar molt repetida aquesta... Deu estar molt repetida a nivell de codi. Però fixeu-vos després, la part aquesta de comerç, paraules clau. Aquestes serien les paraules clau naturals que es té
aquesta pàgina. Artesania, evidentment, d'artesania. Si suméssim artesania i d'artesania, tindríem amb un gran primer lloc, tota la part d'aquesta dels tràmits, les publicacions, però Google, com cada vegada fem més i construïm amb més d'una paraula, també et dona, si tiro més cap avall, les frases de dues paraules. Nova finestra accedeix, de nou l'accedeix, nivell anterior, fixeu-vos aquí, comerç, artesania, que evidentment també apareixerà en els primers llocs, el comerç, de moda, serien paraules clau per la pàgina, i si seguim cap avall ens donarà les que tenen, aquí està, de tres paraules, nova finestra, comerç, artesania i moda. Fixeu-vos que a part d'aquestes paraules més instrumentals, les que apareixen amb contingut rellevant més amunt són aquestes ja vinculades al sector i que en principi són paraules clau que de per si aquesta pàgina té guanyades per al seu propi contingut, per la marca en si. D'acord? Per tant, quedem-nos també amb aquesta altra eina que per fer un diagnòstic inicial, al igual que les altres que hem comentat, per fer un diagnòstic de la nostra pàgina, funciona prou bé. Tornem als apunts. Per tant, recordeu, títols i descripcions de cada pàgina del lloc web, presència de títols i subtítols en el text, els titulars de les pàgines, a cada pàgina tingui un tema. Després, textos amb una quantitat significativa de paraules, unes 300 paraules estaria bé. El tema de les descripcions a les imatges, a les fotografies i l'ús de negretes i cursives. Quan nosaltres fem... A veure, ara anem per aquesta pregunta. Fernando, un segon, La descripció de negretes i cursives i després que hi hagi enllaços interns. Això també ens funciona, O sigui que quan nosaltres estem llegint un article, que si nosaltres tenim un segon article al voltant d'aquest tema o d'un tema similar, estigui l'expressió jo de podeu, si a part de l'artesania us interessa la moda, visiteu la nostra secció de moda dins de la carpeta de moda dins del consorci. Marquem això i ho enviem cap a una pàgina que té com a paraula clau moda i consorci, també ens aniria molt bé. I una altra de les qüestions, el SEO que podem fer dins la pàgina té la part de la tècnica. Què és el que millor funciona en l'àmbit de la tècnica i què els hem de demanar als nostres programadors? Doncs que la pàgina es carregui ràpidament i que aquesta pàgina s'optimitzi per tots els dispositius, tauletes, mòbils, ordinadors de sobre taula, que les imatges siguin poc pesades, que s'alleugereixin i que hi hagi URLs senzilles. Aquelles URLs, aquelles adreces que hi ha codis i hi ha coses molt complicades, no agraden massa a Google. El que els agrada a Google és que a la URL també hi hagi paraules clau. I després aquesta part que estàvem parlant de que hi hagi aquests arxius que ajuden a Google a interpretar les pàgines. En Fernando pregunta, una mateixa keyword funciona diferent segons quin idioma? Aquí hi ha dues variables, Entenc que m'estàs preguntant per una pàgina multidioma. Fixeu-vos que una de les pràctiques bones, això ja és un nivell com a més avançat, és que quan tu estàs codificant una pàgina web li has de dir amb quin idioma està programada aquesta pàgina web. Si tu tens un idioma principal i després fas servir una extensió que tradueix aquesta pàgina web a través de la traducció automàtica de Google, evidentment l'original et comptarà millor. Després, com les keywords al final no només les fa la pàgina, sinó també les fa l'usuari, ja hem vist quan estàvem buscant que en funció de l'idioma tenim una sèrie de paraules, una sèrie de cerques diferents. Aleshores, has de tenir en compte quan fas webs multidioma que hi ha paraules que no funcionen igual amb un idioma que amb l'altre i que per l'ús, o sigui, és la part més social dels idiomes, de que en uns idiomes l'expressió allotjament té unes funcionalitats i que amb una altra la traducció en té unes altres. No? Per exemple, amb això, dins de Catalunya mateix, em vaig trobar algun cas en el que
per exemple, per als tallers de cotxes, jo estic a la zona de província de Barcelona i faig servir l'expressió tallers, però em sembla recordar que per la zona del nord, d'Empordà, al voltant de Figueres, feien servir l'expressió garatge en comptes de taller. Per tant, hem de tenir en compte també aquestes particularitats. Està bé que tinguem en compte aquestes variacions. Continuem. Quan estem parlant del SEO off-page, encara no hem entrat en la part de publicitat i entrarem al final i ja veureu que tot el que hem fet d'explicació d'optimització natural, de no pagament, ens és molt útil per poder millorar. Doncs el SEO off-page, a què es refereix? Es refereix a aconseguir que tot un conjunt de pàgines web que res tenen a veure amb el nostre negoci parlin i enllacin cap al nostre negoci. Si us sembla, tornaré a compartir aquesta pàgina que us estava mostrant fa un segon. Fixeu-vos aquí, quan estàvem buscant la informació sobre la web del Consorci, què ens diu? Diu, enllaços externs. Aquí tindríem la part del SEO, o sigui, aquí la part del SEO, on, perdoneu, aquí la part del diagnòstic i de la densitat, estaríem parlant del SEO on page i aquí estaríem parlant, aquí també del SEO on page, perquè són pàgines que es referencien entre elles, i aquí estaríem parlant d'aquelles pàgines que externament, sense tenir relació amb la pàgina original, o almenys relació a nivell de directori, apunten cap aquí. I aquí t'està dient cap a la pàgina web que és https://ccam.gencat.cat i apunten, o sigui, la referencien totes aquestes pàgines web que tenim aquí, val? Que hi apunten. O sigui, hi ha un enllaç en aquesta pàgina web, encara que veiem que és web.gencat.cat, internament per al món Google, per al món digital, el fet que aparegui aquesta extensió o aquesta perífrasi prèviament assumeix que això és un subsite, per tant, una pàgina web fins a cert punt independent. Doncs aquí veieu que totes aquestes pàgines estan apuntant BCN Craft, evidentment, interior.gencat, la part d'empresa, el 08800 Barcelona Fashion, que també direcciona cap a la pàgina web. Tot això són enllaços externs. Tècniques per impulsar això? Doncs n'hi ha moltes. La menys recomanable és comprar enllaços externs. Es poden comprar, hi ha un mercat, però aquest tipus de pràctiques no li agraden massa al buscador de Google. Tampoc agraden massa l'existència de directoris de moltes empreses que són com nius d'enllaços. Aquest tipus de pràctiques no estan massa ben valorades. El que sí que serveix, com per exemple a l'article d'un blog, del blog, una pàgina web d'algú que ha escrit, doncs està referenciat, per exemple, totes aquestes que estaríem veient aquí, no? El del 08800, segurament en podríem trobar més, no? Els fons europeus, per exemple, totes aquestes, o aquesta altra de Xena, Taulell, Comer, també pot estar ben valorada, no? Perquè no són nius d'enllaços. Tornem una altra vegada als apunts. Ja us dic, això és una miqueta el resum del que us estava explicant ara, la cerca d'enllaços orgànics, la cerca d'enllaços orgànics amb autoritat. Imagineu-vos, no?, que a la pàgina d'un diari hi ha un enllaç que va cap a aquesta pàgina web. Doncs, per exemple, un diari, Wikipedia, és un enllaç dels que tenen, una de les pàgines que tenen més autoritat. Per què? Perquè t'està dient que Wikipedia, si referencia aquesta pàgina, és que és una pàgina web que conté informació de valor. Doncs hi tindríem, no? La part aquesta de les xarxes socials genera rànquing, per exemple, que no tant que hi hagi un post, una publicació de les xarxes socials amb aquest tema, sinó que hi hagi un perfil que recomana en la seva bio aquesta pàgina. El tema ja, jo us he dit, la compra d'enllaços i directoris no tenen molt bona
molt bona acollida en el món de Google, i després del que són els articles que tu pots fer publir reportatges digitals que enllacen cap a la teva pàgina web també funciona molt bé. I el tema d'intercanviar, per exemple, si amb qualsevol de les pàgines que estaven referenciades hi havia un article escrit per alguna de les persones responsables del consorci, i després dins del web del consorci hi ha un article escrit per la persona responsable d'aquella altra pàgina web o d'aquella altra institució, també pot ajudar. Això seria el que serien la tècnica aquesta dels enllaços recíprocs, o intercanviar arxius o articles per anar-se publicant d'un lloc a l'altre. Aquestes serien pràctiques que es poden fer, per exemple, entre comerços del mateix municipi que puguin tenir pàgina web. Molt bé. Fins aquí la part de SEO. El SEO és gratuït? Molt sovint ens fem aquesta pregunta i em diuen, sí, el SEO és gratuït, perquè no s'ha de pagar per l'espai. Però el fet de pensar que el SEO és gratuït, que és un debat habitual, ens tanca els ulls cap a una realitat, i és que nosaltres, quan analitzem el temps que invertim a redactar aquells continguts, a treballar les paraules clau, a fer tot això, nosaltres hem de poder monetitzar aquest temps que he invertit, perquè és temps que dediquem a l'empresa o temps que deixem de fer altres coses per l'empresa. Per tant, quan ens plantegem si el SEO és gratuït o no, jo a vegades també hi poso els meus peròs. També hem de tenir en compte que el SEO és una carrera de llarga distància i les hores que invertim en SEO són bastantes més que les hores que puguem invertir en SEM, la part de la publicitat, a priori. Després, evidentment, tant una pràctica, tant una tècnica com l'altra pot implicar que nosaltres invertim moltes hores i molts esforços en tenir un posicionament bo, d'acord? Per tant, tancat el SEO amb aquesta reflexió, que jo penso que és molt pertinent, que és interessant que sempre tinguem en compte, perquè moltes vegades així topem amb aquesta idea, no?, de que, ostres, que el SEO és gratuït. És gratuït aparèixer a Google, no és gratuït el temps que emprem per tenir un molt bon posicionament, per estar en l'1, 2, 3 de Google en l'àmbit del SEO de producte o del SEO de sector. Anem pel SEM. El SEM és Search Engine Marketing i fa referència a totes aquelles pràctiques remunerades que nosaltres duem a terme, quan remunerades vol dir pagades, quan intentem aconseguir llocs en el món digital, posicionament digital. Us en recordareu de que en algun moment, durant aquestes sessions realitzades, nosaltres diferenciàvem entre aquestes diferents esferes, no?, els mitjans propis, no?, que teníem aquí de la nostra pàgina web, tot el que puguem nosaltres fer amb SEO, ho tenim aquí, i aquí tindríem els pagats. Aquí ja anem al SEM. Ja veureu per què ho poso trepitjant aquí, I aquí tindríem els guanyats, que són essencialment els blogs d'altres, no els nostres propis, val? I les xarxes socials. Molt bé. Quan nosaltres estem parlant de SEM, estem parlant de que en els buscadors, i mirarem de fer una experiència, tornant a l'exemple de l'hotel, posarem hotel, posarem hotel Sant Pere de Ribes, compartirem la pantalla. Suposo que esteu veient. Ara he canviat de lloc, he canviat d'emplaçament. Deshabilito aquesta eina perquè, si no, ens fa parar bojos. I us fixeu que en aquest primer bloc apareix l'expressió anunci. Val? I aquí tenim un altre anunci. Perdona, a veure. Un anunci aquí. Tenim un altre anunci aquí. I aleshores aquí tenim tota una part de dades estructurades, de geolocalització.
La geolocalització en negoci de proximitat, ja us ho va dir la Marta fa dues setmanes, és molt important. I aquí comença, a partir d'aquí, és tot la part de SEO. Tot això és SEO. I aquí dalt tenim SEM. La majoria d'usuaris ho sabem, això. Oi que sí? I com la majoria d'usuaris ho sabem, moltes vegades aquestes pàgines inicials referenciades, aquestes no són pàgines, sinó aquestes referències inicials, ja les passem per alt i ens n'anem aquí. Aquesta part de dades estructurades, de les dades geolocalitzades o a les dades de SEO. Aleshores, però imagineu-vos que nosaltres tenim la percepció que en el nostre sector la gent no fa tant scrolling. Recordeu que fer scrolling significa baixar cap a baix amb el cursor i es queda aquí dalt. Doncs nosaltres, quan tenim aquesta percepció o volem aparèixer aquí dalt perquè tota la nostra competència ja apareix, que això a vegades també és una de les decisions que es pren la decisió d'aparèixer en publicitat perquè tens tota la teva competència aquí dalt referenciada i aquí baix tens la percepció que no hi arriba prou gent, doncs nosaltres prenem la decisió de posar en marxa una campanya de publicitat. Perquè a través dels espais pagats generi trànsit cap als espais propis. Nosaltres, quan paguem la publicitat, podem pagar-la en base a diferents variables. En primer lloc, quantes vegades es fa clic? O sigui, aquestes publicitats que estàvem veient aquí dalt, me'n vaig cap a la pantalla aquesta, aquesta publicitat que estàvem veient aquí dalt, perquè jo la vegi, aquesta empresa no està pagant. Està pagant en el moment que jo faig clic. I això se'n diu, perdoneu, pagament per clic, PPC. D'acord? Hi ha una altra opció, és per quantes vegades es veu. Generalment, l'opció de per quantes vegades es veu no està disponible en els buscadors. L'opció de quantes vegades es veu està disponible a través de l'opció de banner. I entrarem al final, perquè avui estem més orientats a als espais dels buscadors. I en darrer terme, val? O sigui, això seria cost per impressions, això de cost per clic, CPC, això ho veureu pràcticament a totes les pàgines que parlen de publicitat, val? I el cost per impressió. Generalment es fa per 1.000 impressions. Quant costa cada 1.000 impressions? I en darrer terme hi ha el pagament per conversió. Aquí funciona, aquesta eina funciona generalment en els espais de publicitat que nosaltres anomenem d'afiliació. I ho explicaré al final. Tant aquesta opció de per quantes vegades ens veuen, com a la part de les conversions. Aquesta nosaltres anomenem xarxa de display, o sigui, són els banners, i aquesta és la xarxa d'afiliació. Quan parlem de buscadors, paguem per clic, per quants clics existeixen, per quants clics es generen. Aquí ho tenim desglossat d'una forma una miqueta més detallada, no? Els anuncis en la cerca, pagament per clic, els anuncis en la xarxa de webs, display, també trobareu explicat com a display, si busqueu els anuncis de xarxes socials, aplicacions mòbils i la part aquesta d'afiliació, màrqueting d'afiliats. Quan trio aparèixer a cerca o quan trio aparèixer a la xarxa de webs? Quan trio aparèixer en un lloc o en un altre? Hi ha una doble variable, que és quan nosaltres pensem que en el nostre cas ens funciona la publicitat orientada a la demanda o quan la nostra publicitat està orientada a l'oferta.
quan fem publicitat enfocada a la demanda, recordeu al principi que jo estava dient, ostres, quedeu-vos amb la idea de que el SEO respon a una demanda d'informació. Doncs és això. La publicitat orientada a la demanda es refereix a aquella publicitat que quan nosaltres accedim a un buscador i demandem informació, ens ofereix una resposta. I aquestes sí que és estrictament el Search Engine Marketing. Marketing enfocat o orientat als buscadors. Una demanda d'informació, fem una pregunta, ens ofereix una resposta. I tot això es fa als buscadors. Quan faig publicitat enfocada o orientada a l'oferta? És aquella publicitat que a nosaltres se'ns ofereix quan no estem demandant informació, sinó que se'ns ofereix un producte o un servei. Imagineu-vos que nosaltres estem visitant informació sobre gestió d'empreses, sobre com gestionar correctament el nostre negoci. Estem buscant informació sobre com categoritzar els nostres rebuts, ordenar carpetes i tot això, i ens apareix al costat d'aquest article, un article que estem llegint, amb una fotografia, un titular. Doncs aquí al costat ens apareix un banner vertical amb informació sobre arxivadors, carpetes, armaris. Per què? Perquè la persona o l'enginyer o el tècnic de màrqueting que gestiona aquesta empresa, l'empresa que es dedica a comercialitzar carpetes i arxivadors, pensa, ostres, en un espai, en un blog, a un portal que es dedica a explicar a les empreses com gestionar el seu negoci, segurament és on trobaré jo a les persones que em poden comprar arxivadors d'empresa, que em poden comprar aquests armaris definitius, no? Fixeu-vos en aquesta orientació. I aquí no els està oferint una resposta a la seva demanda, sinó que s'està anticipant a una demanda fent una oferta. Les característiques d'aquest tipus de publicitats han de ser cridaneres visualment, perquè nosaltres no estem esperant que ens donguin aquella informació, per tant, visualment, d'alguna manera els ulls se'ns han d'anar cap allà, i a part, han de tenir un reclam per tal que nosaltres canviem el nostre punt d'atenció de l'article, de la informació que estàvem demandant cap a l'oferta que ens està arribant. Generalment, per tant, aquestes publicitats van orientades a propostes que comercialment són molt competitives, o propostes que el que busquen és guanyar cert posicionament i reconeixement de marca, val? A través de repetir una vegada i una altra vegada aquella publicitat. Per això, generalment, la publicitat enfocada a l'oferta, recordeu que us estava explicant, és cost per impressió. I generalment us deia, normalment es paga per 1.000 impressions. Els preus del clic i les 1.000 impressions són generalment no iguals, molt semblants. També tinguem en compte que busquen altres funcionalitats. D'acord? Aquí tindríem una miqueta l'explicació d'això. Això m'interessa ara, la publicitat enfocada a l'oferta, el cost s'estipula per al cost per clic. Pregunta important, qui més paga? Té més possibilitats d'aparèixer sempre en el número 1? O sigui, jo estic disposada a pagar molt més, apareixeré sempre en el número 1? Doncs la resposta és que no. I m'anticiparé molt. Me'n vaig aquí. Per aparèixer l'ordre en el qual apareixen, us en recordeu que us he ensenyat una pàgina i hi havia aquí dues ofertes. A l'igual que passava amb el SEO, el que apareix a dalt de tot és el que més números té perquè jo faci clic. El que apareix en segon lloc és el que, bueno, evidentment, menys números tindrà. Què és el que Google fa servir per
decidir què apareix en el número 1 i què apareix en el número 2. Cada vegada que una persona fa una demanda d'informació, Google fa una cosa que ho anomena subhasta. I en aquesta subhasta té en compte dues variables. En primer lloc, la primera variable és el cost per clic màxim que aquella persona està disposada a pagar. O sigui, imagineu-vos, tornem a l'exemple del principi, eh? Jo sóc l'hotel Anna i he apostat molt per la keyword Canet de Mar. Ai, perdoneu. He posat amb Canet de Mar amb K. Ai, si em veuen a... Ai, perdó. Ui. Aquí tenim el borrador, perdoneu. Sí, i he apostat d'una forma molt descarada per la keyword Canet de Mar. Però resulta que hi ha un altre negoci que es diu Hotel Canet de Mar. I en darrer terme hi ha un hotel que es diu Hotel Xavi, que Canet de Mar és una keyword més, però que perquè la seva keyword principal és Arenys, i apareix com a... l'ha afegit a algun lloc, Canet de Mar, no? Doncs tindríem dues variables. En primer lloc, el CPC màxim, que és una de les variables que nosaltres configurem quan estem configurant campanyes. Quan com a màxim estàs disposat a pagar per un clic? Doncs jo diria que estic disposada a pagar un... 0,05 euros al clic. És molt. Val? L'hotel Canet de Mar està disposat a pagar un euro i l'hotel Xavi, que està a Arenys, està disposat a pagar 1,07. Però és que després hi ha una altra variable, que és la variable de la rellevància, val? O la qualitat. Posarem la Q de qualitat. Google analitza quina rellevància té aquesta pàgina, tenint en compte què? Tenint en compte el SEO. I per tant, què m'ha explicat? Que el SEO de marca és el més fàcil de guanyar. Per tant, aquesta oferta tindrà un 10. Jo que sóc l'hotel Anna i que estic a Canet de Mar, i que la paraula Canet i l'expressió Canet de Mar en el SEO, en el meu SEO, és important, tindré, per exemple, un 7. I aquí, que és l'hotel Xavi, que està a Arenys i que Canet de Mar apareix una vegada a la seva pàgina web, tindrà un 2. El coeficient final d'aquest càlcul seria que, per exemple, Google fa una multiplicació en la qual multiplica 1,05 multiplica per 7 i tenim 7,35. Un euro multiplica per 10 i, per tant, tindrem 10 i aquest multiplica 1,07 multiplica per 2 i tindrà un 2,14. Per tant, les posicions quedaran d'aquesta manera. En primer lloc apareixerà aquesta, en segon aquesta apareixerà en primer lloc, aquesta apareixerà en segon lloc i aquesta apareixerà en tercer lloc, per molt que estigui disposat a invertir més diners que cap altre. I quan pagarà en aquests negocis? Pagaran els diners que està disposat a invertir com a cost per clic màxim aquest que ha guanyat. Per tant, aquest s'estalviarà
0,05 euros i aquest s'estalviarà 0,07 euros, però apareixeran en segona i tercera posició. Aquest és el sistema de subhasta, com a molt simplificat, que fa servir l'algoritme de Google, perquè recordeu que darrere d'aquesta valoració de rellevància hi ha tot l'algoritme que carrega vinculat al SEO. Per tant, és important que en cap moment desvinculem una estratègia de SEM del posicionament natural de la pàgina perquè ens ajudarà a tenir millors resultats a un preu més raonable. Espero que hagi quedat més o menys clara l'explicació. I ara el que fem és tornar als apunts i explicar-vos més o menys com funciona aquest sistema del SEM. En primer lloc, imagineu-vos, funciona de la següent manera. El professional del màrqueting analitza com els usuaris estan buscant aquesta informació i fer servir aquestes eines de les quals estàvem parlant. Quina és la qualitat de les paraules clau a la nostra pàgina, quines són les cerques més habituals, entra dins del Google, del sistema de configuració de les publicitats de Google, el Google Ads, fa servir aquesta eina que estàvem comentant del planificador de paraules clau, les configura, marca quin és el cost màxim que està disposat a pagar, determina quins són els textos que han d'aparèixer allà per atraure l'interès del destinatari, aquells textos que apareixen just després de la cerca, determina quina és la paraula clau de destí, marca els grups de paraules clau, o sigui, el llistat de paraules clau que aquesta persona pot fer servir, pot excloure fins i tot paraules. Escolta'm, el meu negoci és un negoci que no és familiar, és per parelles. Doncs a part de posar hotel per... un hotel per parelles, o sigui, exclouria el turisme familiar, hotel familiar. O sigui, aquesta seria una possible paraula clau negativa. Nosaltres podem dir aquells que fan la cerca que posi hotel per famílies, no hi volem aparèixer perquè el nostre és un hotel per parelles. Això de les paraules clau, per exemple, la paraula clau que tots els negocis haurien de tenir, la paraula clau negativa que tots els negocis haurien de tenir seria el gratis, no? O sigui, tot i això sí que hi ha molts negocis que l'expressió gratis també la fan servir, no? Aleshores, aquest professional del màrqueting detecta tot això i configura una campanya. Aleshores, l'internauta, la persona que està navegant, se'n va a Google, fa aquella cerca i en funció dels resultats, aquest internauta fa clic i se'n va a parar, o sigui, apareix l'anunci correctament codificat, apareix en primera posició, l'usuari fa clic i va en aquesta pàgina orientada directament a aconseguir una reserva en el cas de l'hotel. És molt important que si nosaltres fem publicitat orientada a la demanda, aquesta pàgina de destí no sigui la pàgina d'entrada, no sigui la pàgina inicial. Per què? Perquè estarem, a no ser que la pàgina inicial estigui molt clarament orientada a generar una reserva, una conversió, hem d'intentar que quan l'usuari fa clic se'n vagi a una pàgina web on la forma de fer alguna acció, la forma de resoldre allà la nostra necessitat, estigui dirigida a aconseguir aquell objectiu. Per què? Perquè nosaltres ja haurem estat invertint diners. Per tant, hem de treballar per tal que aquells diners invertits ens puguin retornar. Aquestes pàgines generalment les anomenem landing page. En anglès, pàgines d'aterrada. I una pàgina d'aterrada normalment què té? No té menú, o sigui, el menú de dalt de tot està deshabilitat, té l'oferta i té el botó de reservar, comprar. Perquè és una pàgina web orientada a la conversió.
Fixeu-vos que ha de ser, per tant, molt, molt diferent a la pàgina web d'inici. Quan ens pot funcionar una pàgina web d'inici? Imagineu-nos que nosaltres tenim un negoci en el qual tenim una d'aquestes pàgines web de tipus llençol, en el qual hi ha la informació bàsica. I aquesta informació està molt orientada a la galeria d'ofertes, a la galeria de productes, feta d'una forma molt, molt òptima, i després ja el posis en contacte amb nosaltres. També en el primer cop d'imatge, doncs, aleshores podríem fer, per exemple, una campanya orientada a l'oferta en la qual aparegués el nostre sector, la nostra geolocalització, i a dalt, al capdamunt, sortiríem nosaltres en aquests resultats. Això funciona quan hi ha molt poqueta competència que estigui fent SEM. Això funciona, per exemple, quan nosaltres tenim un negoci en proximitat i posem en marxa una nova pàgina web o posem en marxa una primera pàgina web, doncs per generar un primer paquet de visites i per veure com pot estar funcionant el mercat, podem plantejar fer una inversió d'un o dos mesos en publicitat per aconseguir aquest flux, per aconseguir aquest reconeixement i que la nostra pàgina web vagi acumulant visites i veure com es comporta la gent, no? Aquest tipus d'accions, per exemple, ens podrien estar funcionant. Aquí ja ho hem explicat, com determina Google Ads. Aquí apareix Google AdWords, però van canviar el nom de l'empresa tampoc no fa massa temps, és Google Ads, la nostra posició, i és això que s'està explicant del cost per clic màxim que estem disposats a pagar i per nivell de rellevància. Després, com organitzem les nostres campanyes? Com organitzem la nostra publicitat? Doncs nosaltres el que fem és generar un compte principal i a dins col·locar grups d'anuncis vinculats per paraules clau i els textos dels anuncis. La forma de treballar generalment. Per què? Perquè això es vincula directament als objectius a assolir. Col·locar un anunci i un altre anunci i un altre anunci no té massa sentit. Fixeu-vos que en tot moment, quan jo us he dit, quan posem en marxa estratègies de pagament, ens hem d'orientar als resultats, creeu pàgines d'aterratge, creeu landing page, perquè si estem disposats a pagar hem de poder donar l'opció de fer conversions ràpides. És per això. És perquè quan nosaltres posem en marxa una campanya orientada clarament a invertir per tenir aquestes visites, és que hem de poder obtenir aquests resultats directament. Perquè si fem que aquest usuari hagi de fer masses clics per acabar comprant, reservant o fent-nos arribar una petició de pressupost, estarem jugant-nos molt el fet que en un d'aquests clics pugui perdre l'interès. Per tant, el molt mínim nombre de clics possibles. Us he dit que al final intentaríem guardar una mica de temps per parlar de la publicitat orientada a l'oferta. Posem de nou un exemple vinculat als allotjaments. Imagineu-vos que jo estic planejant una estada als entorns del massís del Garraf i jo estic documentant-me i llegint un article sobre rutes de senderisme per la zona del Garraf des de Sant Pere de Ribes. I estic llegint aquest article on hi ha una sèrie de textos, on hi ha una sèrie de fotografies sobre aquestes rutes. Fixeu-vos que la demanda original d'informació deu estar vinculada a això, a senderisme Sant Pere de Ribes, no? A rutes de senderisme Sant Pere de Ribes o turisme Sant Pere de Ribes o turisme Garraf. Aleshores, jo sóc un gestor d'aquest establiment hoteler i penso, ostres, si aquesta persona està buscant aquesta informació, jo li puc està oferint els meus productes d'una habitació amb aquest preu o fins i tot els serveis afegits d'un altre tipus d'habitació a aquest altre preu. Això apareixeria, dibuixo molt malament, ja ho sabeu els que heu estat alguna altra d'aquestes sessions,
Això seria, per exemple, en una pàgina web d'un article. Aquí hi hauria el titular, el text principal i com a element complementari aquest banner. Com configuro això a Google? Doncs el mateix aplicatiu on nosaltres configurem aquelles campanyes que estan orientades a la demanda d'informació, puc seleccionar el posar aquest tipus de publicitats. I puc configurar aquestes publicitats en base a diferents criteris, en base a les categories de pàgines, o si no, en base als historials de cerca. I també a les categories de pàgina, o vincular les dues coses. Imagineu-vos que jo he estat... Google etiqueta les meves últimes cercles, les meves últimes cerques pensant que jo me'n vull anar a fer una escapada de cap de setmana en aquest destí, doncs perquè jo he visitat pàgines d'allotjament, he fet unes cerques determinades amb diferents partícules. Aleshores, dic, escolta'm, quan, per exemple, jo estigui consultant informació a portals, a diaris, a revistes, mostra'm aquest bàner. Aquesta seria una de les opcions. Una altra opció també per aparèixer en aquesta xarxa, imagineu-vos que, i això segurament molts de vosaltres amb campanyes turístiques us hi heu trobat, quan accediu a diferents pàgines i feu una cerca d'allotjament, doncs de nou, estem buscant allotjament, heu entrat a un d'aquests agregadors importants d'ofertes i heu fet una cerca d'un lloc geogràfic determinat. Vosaltres estareu navegant per altres pàgines posteriorment i us apareixeran aquests banners amb la informació que heu buscat en aquest altre portal. Això és una cosa molt concreta que es diu remarketing a la xarxa de display. És una tècnica que en diferents sectors, sobretot en sectors turístics, funciona molt bé. Què ha passat aquí? Doncs que en el moment que jo he visitat aquest portal i he buscat una determinada oferta amb unes variables geogràfiques determinades, o he visitat una determinada pàgina web, aquest portal el que fa és programa aquesta informació, l'envia cap a Google, val? I et genera un banner que sembla absolutament personalitzat, no? Generalment, aquest tipus de publicitats que funcionen a través de les cookies solen donar bons resultats. Per què? Perquè el preu del cost per 1.000 impressions sol ser equiparable al cost per un clic, i és molt més probable que, si tu ja has manifestat un interès en aquesta opció, quan vegis una oferta, facis clic amb més facilitat. I en darrer terme, el tema d'aquests portals d'afiliació, precisament ja m'anava bé. Quan nosaltres tenim un d'aquests portals d'afiliació, heu vist quan estàvem fent la cerca d'un allotjament turístic precisament a Sant Pere de Ribes, el que ens trobàvem era que la publicitat que apareixia en primer lloc ja era d'un d'aquests portals. I aquests portals com funcionen? Doncs un programador el desenvolupa, un programador codifica professionalment aquestes campanyes amb tot un equip de màrqueting immens que està al darrere treballant i analitzant els resultats de què funciona, què no funciona, com impulsar-ho, com treballar millor la nostra base de dades, totes aquestes tècniques de màrqueting que hem anat comentant. I ofereix un producte als propietaris d'aquests hotels, m'ofereix un producte a mi i em diu, escolta'm, jo faré totes les activitats de màrqueting que tu hauries de fer de forma amateur, semi-amateur o amb un únic tècnic, val? Jo tinc un equip de 20 persones treballant-hi, jo et codificaré la publicitat, però a canvi d'això, tu el que hauràs de fer és que per cada vegada que algú vagi o que reservi, cada vegada que algú vagi o que reservi, jo m'emportaré una,
una comissió. L'Alexandre pregunta si això amb producte físic seria possible. No hi hauria cap mena de problema, funcionaria tot exactament igual. Totes aquestes variables, per exemple, ens podrien funcionar amb una ferreteria, amb un negoci de proximitat que fa una cistella, que la col·loca, o una cistella de producte fresc, que la col·loca un d'aquests grans distribuïdors, i aquest gran distribuïdor, per exemple, aquestes empreses que es dediquen a fer paquets, val? La cistella de productes ecològics, la cistella de productes de temporada, la cistella dels cereals, el pes, doncs ells s'encarreguen de fer-te aquesta distribució i s'emporten una comissió. És el típic comissionista, Alexandra. D'acord? El mateix ens podria passar, eh? O sigui, si nosaltres tenim una pàgina web que és de producte fresc i diem, ostres, jo tinc producte fresc orgànic, val? I jo estic a Canet de Mar i tinc una horta, totes les persones que facin cerques vinculades a producte ecològic, producte quilòmetre zero, o fins i tot el producte en si, o sigui, carbasses, ara és època de carbasses, oi que sí? Sí, és època de carbasses. Ui, perdoneu. Ara que és època de carbasses, doncs podríem tenir aquest tipus de productes. La Gemma pregunta tipus Etsy. Exactament, per artesans és això. Sí, és exactament el mateix. Són comissionistes. Doncs, tornant a l'exemple anterior, imagineu-vos que nosaltres tenim aquest compartiment de gent que visita pàgines web determinades de receptes amb producte ecològic, visita pàgines web, o sigui, podríem fer una llista de totes les pàgines web que visita i dir a les persones que visiten aquesta pàgina, posa-li un banner, posa-li una caixeta de productes ecològics en proximitat, fes clic aquí i que vagi cap a la teva pàgina. Tot això es podria fer i es podria configurar sense cap mena de problema. Espero... moltes vegades ens trobem que, i això és curiós, eh? Com el sector turístic va ser dels primers que van fer clic, què vol dir que van fer clic? Doncs que es van digitalitzar completament, els exemples surten de forma més natural. Però què ha passat ara mateix? Que tot el sector, tots els sectors han fet clic. Tots els sectors estan en el món digital i, per tant, podem buscar exemples de tot tipus i aplicar-los. El que passa que, com molts de nosaltres som usuaris de producte turístic i ho podem viure com a usuaris i fins i tot com a, des del punt de vista del negoci també, de l'altra part, de com jo puc gestionar i quines eines tinc al meu abast, doncs... És com a més fàcil, no? O sigui, ho veiem de les dues bandes i, per tant, ho podem assumir d'una forma molt més senzilla. Però ja veieu, a través d'aquests exemples de les cistelles de producte ecològic, a través d'aquests exemples de com podem nosaltres etiquetar aquests usuaris que han visitat el nostre lloc web i anar-li oferint publicitats orientades a l'oferta quan estan navegant per altres llocs, ens podria funcionar bé. Ho deixem aquí. I ara l'última cosa, al final hem anat una miqueta justos de temps, m'he allargat 5 minuts, però com sempre penso que per esperar que tothom es vagi incorporant, espero 3-4 minutets, espero que sigueu comprensives, comprensius amb aquest temps de demora. Recordeu que quan abandoneu la sessió us surt una enquesta, us agrairia moltíssim que la omplíssiu, perquè d'aquesta manera nosaltres també podem millorar les nostres presentacions, les nostres ponències. I, per exemple, això que em preguntava, crec que era fa un segon, la Gemma i la Susana, sobre com podien aplicar-ho a producte de proximitat, de si què era exactament un portal per artesans, si era allò exactament, doncs sí, sempre ens ajuda molt més a anar refinant. Carolina, em preguntaves un tema empresarial. Et prego, si us plau, que et posis en contacte amb la gent del consorci, si volguessis contactar amb mi. No hi hauria cap mena de problema amb què parléssim i que em féssiu arribar dubtes concrets que pugueu tenir més particulars. D'acord?
No sé si hi ha alguna qüestió més que vulgueu abordar. En tot cas, recordeu fer l'enquesta, que ens ajuda molt, i moltíssimes gràcies per haver estat aquí aquestes dues hores tan intenses, i esperem poder-vos trobar a la propera sessió, que versarà explícitament sobre quines tecnologies puc desenvolupar jo en el meu lloc de venda. Tecnologies realistes i ja aplicades. Intentarem parlar de coses molt reals, anant d'iniciatives molt particulars a iniciatives així com a més innovadores, però farem l'esforç de buscar totes les iniciatives que s'hagin ja aplicat en proximitat. Tecnologies reals aplicades a Catalunya. D'acord? Moltíssimes gràcies i espero retrobar-vos a tots molt aviat. A reveure!